Em dic Martí Jordan i sóc un membre de l'equip directiu i creatiu de l'obra social Son Goku. Som un grup de persones que portem una fundació privada sense ànim de lucre que ens dediquem a fer murals per tal de difondre el pensament crític en la societat. Aquest mural a la capella precisament vol representar els discursos assimilats en la societat. Aquesta obra, de fet, es diu Cosmogonia, vol reemplaçar o vol apropiar-se de l'imaginari del Pantocràtor, perquè el Pantocràtor i tota la imagineria romànica el que servia era per imprimir a la societat una visió del món, i aquí el que estem fent és, en certa manera, l'estem fent servir, com aquesta reapropiació l'estem fent servir per emetre una visió crítica de les visions vigents del món. Hi ha un procés previ dels nostres creatius de reconvertir els personatges del Super Mario a l'estètica del romànic. Hi ha una certa similitud de tintes planes, d'una certa geometria, però aquí es tractava en aquest primer pas de reconvertir una cosa en l'altra, o de fer una cosa similar a l'altra. Doncs ja havíem de fer uns personatges que són molt retacos, convertir-los en estilitzats. I després, a l'hora de pintar-ho, en comptes de treballar amb estèncils, que és com treballem sempre, hem hagut de treballar amb alçada, perquè fer tot aquest procés amb estèncils seria infinitament costós i per evitar el romànic era molt millor pintar amb alçada. A l'obra social Son Goku, com hem dit, ens interessa incidir sobre els discursos visuals públicament assimilats. Llavors, sempre treballem en base d'uns referents de propietat molt col·lectiva, que són de domini molt públic. Sempre ens interessa el que és de domini públic i ens centrem molt en la cultura de masses. A nosaltres, a l'obra social Son Goku, d'acord amb el nostre esperit postmodern, ens interessa molt el que està a la frontera entre categories, entre categories oposades.